La vida del meu germà és vocacional. Jo recordo de ben petits que el meu pare ens deia heu de fer el que us agradi a la vida. I crec que ell, a nivell professional o a nivell humà, ho ha aconseguit. La feina que fa l'Oriol a la Illa de l'Híjar és una feina que té molt de mèrit, primer de tot perquè la va començar des de zero. Ell no sabia absolutament res del pian i se'l va trobar quan va arribar allà. Posar en marxa tots els programes d'erradicació des de zero, en un país que no coneixes, té moltíssim mèrit. Papua és un país molt complicat perquè administrativament és un país molt endarrerit, posa moltes traves per tot. Tot combinat és com la tempesta perfecta, no? El que ell porta dins, més el que es troba allà, més la necessitat d'ajudar, li permet doncs, explotar. L'Oriol allà és la persona que cura els fills de la gent. Aleshores, és una persona superestimada. És el més a la illa. Realment, a la que veus que això es comença a convertir en que això és la seva vida, doncs hi ha un punt d'alegria per tot el que està fent, però hi ha un punt de tristesa per no tenir-lo amb nosaltres. La seva prioritat a la seva vida és erradicar el pian i això passa per sobre del seu benestar i fins que no acabi no canviaré de vida. Saps allò que penses que si algú que conec pot fer això ha de ser ell? Doncs és així, saps? No té més.